Benvinguts, welcome and benvenidos, of course. En aquesta següent xarra, talks, per intentar, diguem-ne, portar la tecnologia i la ciència que fem aquí al sincrotró una mica a tots vosaltres i perquè us sentigueu una mica, sapigueu quan us fan posar un cable a l'insertion device o controlar per què el gap o alinear-lo una mica per què serveix. Serveix per produir radiació sincrotró i el Pep us ho explicarà. Us vull dir dues paraules sobre el Pep. A qui coneixo des de fa tants anys que no us ho dic, molts anys. Vam estar junts a la facultat, no a la mateixa classe, no a la mateixa promoció, però sí que vam coincidir bastant durant el temps del doctorat. I després vam tornar a coincidir a les primeres entrevistes. Pep és un dels més vells del lugar. Vam coincidir a les primeres entrevistes... Els més antics. Dels més antics del lugar, sí, exacte. Els primers 12 postos del sincrotró, que van ser els 12 primers becaris que van ser donats l'any d'entrevista el 93 i van començar el 94. O sigui que el Pep té molta experiència, té una història llarga sobre el sincrotró. I després d'això vam fer el report, el primer report que va ser el que van portar els polítics perquè intentessin, perquè aprovessin el projecte. I com a tal cosa, vull dir, vam trigar molts anys. Molts de nosaltres van marxar, però Pep es va quedar. Pep va ser un dels que es va quedar aquí al costat del Joan Borda, aguantant el com es diu això, aguantando el fuerte, no? Vull dir, fent... que no vas a dir aguantant el Bordes. Sí, en aquella època potser no era tant, però... I, bueno, gràcies, diguem-ne, també a ell i a l'estar sempre aquí present i fent totes les, diguem-ne, accions davant dels polítics i dels experts, junt amb el Borda i algun altre, doncs aquest projecte ha tirat endavant. Per tant, bueno, tot això agrair al Pep. I després ja vam fundar, diguem-ne, el que salva i el Pep ja es va des del començament encarregar del que és la producció de radiació sincrotró, que significa aquests insertions devices que ara us explicaré. Sense res més, Pep, gràcies a tots per estar aquí. Gràcies, Francesc. Sí, la veritat és que ens coneixem, jo sí que ho diré, més de 30 anys. Bé, la xerrada avui serà molt divulgativa, però hi haurà algunes fórmules, això també aviso. La intenció és explicar... Tots sabeu que al sincrotró el que fem és produir llum en forma de rajos X. Aleshores, la intenció és explicar com es produeix aquesta llum i què són aquests instruments que anomenem dispositius d'inserció o insertion devices. Això és una mica el guió de la xerrada. Primer explicaré com es produeix la llum en un imant corbador, què són els wigglers, què són els onduladors i després una breu pinzellada sobre possibles tecnologies d'aquest tipus d'instrumentació. La llum de sincrotró és una propietat de la natura que diu que quan una partícula carregada s'accelera o es deccelera o es frena, hi ha emissió de llum. Hi ha emissió de llum en l'aspecte electromagnètic. Això està descrit teòricament per les equacions de Maxwell, però no es va derivar matemàticament fins al tombant del segle XIX-XX, 1898-1900, descrivint-lo amb un artefacte matemàtic que es diuen els potencials de Leonard Biechert, que bueno, això és matemàtiques, és molt complex, no? En el cas de que s'estigui parlant d'acceleració lineal o de frenada lineal, aquest tipus de llum que es produeix s'anomena Wemstralum. I això ja es va descobrir experimentalment, doncs, quan els electrons es frenaven contra un càtode es produïa una emissió de radiació. En el cas que aquesta acceleració sigui circular, és el que anomenem radiació de sincrotró, que és el que fem servir aquí. Això seria una mica la idea. Un electró que xoca, que es frena, passa d'una velocitat a velocitat zero i les característiques de la llum emeses depenen d'aquesta acceleració, si és molt forta o és molt ràpida, si l'acceleració és molt alta o molt baixa, i de la velocitat inicial de la partícula. Això et dona les característiques del Wemstralum.
En el cas de la radiació sincrotró, la llum emesa depèn de la curvatura d'aquesta acceleració i de la velocitat de la partícula. Aquí hi ha un gràfic que de fet és una animació que va fer el Nico. Està per aquí el Nico? Sí, que l'he fet servir molt perquè és molt il·lustrativa. Aquí representa un electró que està donant voltes i aquesta és la velocitat de l'electró comparat amb la velocitat de la llum. Veieu que l'emissió, quan l'electró va a poc, té la forma, és molt global, però en canvi quan l'electró va augmentant la velocitat i es va acostant a la velocitat de la llum emesa cada cop és més fina i es concentra tota la potència en un conus molt petit, sempre en la línia de l'observador. Això és el que dona les característiques especials a la llum de sincrotró. Primer, que té és un ventall molt prim, o sigui, el pinzell de llum que surt és molt petit. Després, que a més aquesta llum és polaritzada, perquè com que els electrons giren amb una circunferència, aquesta circunferència es descriu sobre un pla, i la llum que surt, els fotons que surten estan polaritzats en aquest pla. Si els electrons en un altre pla, tindria una altra polarització. I després, una característica que té és que és una llum que li diem blanca, perquè... No. Això... He tocat un botó que no havia de tocar. Ara. Això el que vol dir és que hi ha un espectre ampli d'energies que ocupen aquesta llum que s'emet. I això és simplement una propietat de la natura. Això està descrit per les equacions de Maxwell. Aleshores, en els primers anys que es construïen acceleradors de partícules, a la xerrada el Ramon Pasqual va explicar que inicialment els acceleradors de partícules es construïen amb la finalitat d'agafar partícules, donar-los molta energia, fer-les xocar i estudiar les propietats intrínseques de la matèria. El que passava és que amb aquests experiments, per fer-los accelerar i per fer-los xocar, es feien uns acceleradors amb uns imants. Doncs bé, en cadascun d'aquests imants els electrons giraven i al girar emetien llum sincrotró, radiació sincrotró. Això es va aprofitar i en els primers acceleradors destinats a acceleració de partícules o a física d'energies es van començar a fer forats als túnels per aprofitar aquesta radiació sincrotró que sortia en forma de rajos X per fer experiments amb materials. Que aquest és l'objectiu del sincrotró i és l'objectiu d'aquesta instal·lació, fer experiments amb materials aprofitant els rajos X que surten d'aquest efecte de la naturalesa, que és que una càrrega gira, emet radiació. El que passa és que aquest ús, això és el que va donar lloc al que es deia els sincrotrons de segona generació, que utilitzaven la llum dels imants que corbaven les partícules. El que passa és que això té les seves limitacions, perquè nosaltres hem dit que el feix que surt és molt fi, és molt prim, de 0,01 graus, però això és puntual, és per un electró puntual. En un imant, els electrons estan girant i a cada punt s'emet aquesta llum. Per tant, en realitat, el que tenim en un imant és que s'emet llum des que els electrons entren fins que surten. Un ventall molt ampli. Però clar, si nosaltres volem estudiar una mostra, nosaltres el que volem és que la llum es focalitzi aquí. Això requereix tota una òptica i, de fet, només s'aprofita la llum que passa per un forat molt petit. La resta s'absorbeix a dins de la mateixa cambra de buit amb uns dispositius que es diuen absorbers. El que fan és agafen aquesta llum i la transformen en calor. De fet, a ALBA nosaltres tenim un ventall de 11,25 graus. La potència a tota la mesa és de 12,72 quilowatts, però a les línies, aquesta obertura, només són 4 miliradians. La potència que s'utilitza per fer aquests experiments d'un bending, d'un imant corbador, és 0,26 quilowatts. Per tant,
el 98% de la potència es llença en forma de calor. Per tant, és una manera d'aprofitar la llum de sincrotró molt poc eficient. Però tot i així hi ha línies que ho fan servir. Aquí en tenim dues, la d'infrarrojos i la del microscopi de rajos X. Les dues fan servir llum del bending perquè la zona de l'espai electromagnètic que fan servir és suficient amb el que produeixen els imants. Quines estratègies? És això que deia. O sigui, hi ha una limitació en aquest rang d'energies. En el cas d'Alba, l'energia del sincrotró, l'energia que dona la llum de la llum de sincrotró ve caracteritzada per una corba d'aquest estil, on el paràmetre principal és el que s'anomena energia crítica, que depèn del camp dels imants i de l'energia a la que circulen els electrons. I això et dona un rang útil per aprofitar aquesta llum que surt dels imants. En el cas d'Alba, si posem aquí els números, els nostres imants tenen 1,42 Tesla i l'energia de l'anell és 3 gigaelectronvolts, aquesta energia són 8,5 kiloelectronvolts. Per tant, el rang útil, com a molt, arriba a 20 kiloelectronvolts. Però hi ha experiments per estudiar materials que requereixen energies més elevades. Aleshores, quines estratègies podem pensar per aprofitar? Nosaltres tenim l'accelerador, tenim els nostres imants, però volem més llum a energies més elevades. La primera idea és apilar imants, un al costat de l'altre. Tenim un imant, això són els electrons, els hi fem fer una ziga-zaga. Cadascuna d'aquestes bobines és un imant. I aleshores, com més imants poses, més llum va sumant. Aquestes tires d'imants no es posen als llocs de la màquina on els electrons giren, sinó que es posen a les seccions rectes, s'inserten a les seccions rectes. D'aquí ve el nom de dispositius d'inserció, perquè s'inserten a les seccions rectes que hi ha entre els imants. L'ús d'aquests dispositius és el que va definir el pas a una nova generació de sincrotrons, que són els sincrotrons de tercera generació, és a dir, aquelles instal·lacions en les quals la llum que s'utilitza no surt principalment dels imants, sinó que surt sobretot d'aquestes estructures que es posen entre imant i imant. Què passa si augmentem el nombre de pols o el nombre d'imants? Això seria el que ens dona un imant. Si en posem 5, doncs se sumen i augmenta el rang una mica. Si en posem 10, doncs augmenta més. Per tant, com més llarg és el dispositiu d'inserció, més flux tindrem energies elevades. Aquesta és una estratègia. L'altra estratègia, perquè hem vist que la corba aquesta ve definida per l'energia crítica, és augmentar l'energia crítica. Com augmentem l'energia crítica? Doncs fent que aquestes oscil·lacions tinguin una curvatura més elevada. I això com s'aconsegueix? Aquests dispositius d'inserció no deixen de ser tires d'imants enfrontades els uns als altres. Si anem acostant els imants, el camp cada cop serà més gran i per tant l'energia crítica cada cop serà més gran. Aquesta és la fórmula. L'energia de la màquina no es pot canviar, però si anem augmentant el camp, l'energia crítica augmenta i per tant la curva també es desplaça cap a altres energies. En el cas d'Alba tenim aquest múltiple Wiggler que té aquest camp entre imants quan està tancat al mínim i tenim l'imant superconductor que quan està a màxim camp doncs dona aquest 2,1 Tesla. Aquest és, diguéssim, l'espectre, el flux de fotons amb un corrent de 400 mA que donarien els nostres dispositius d'inserció, els nostres Wigglers que tenim al sincrotró. Aquest seria el Multiple Wiggler, aquest seria el Superconducting Wiggler. Per tant, ja veieu, això és l'energia crítica, ja veieu que és una estratègia per
amb la mateixa màquina poder tenir llum amb més altes energies i per tant poder fer experiments amb diferents tipus de materials que requereixen rajos X d'energies elevades. Una de les conseqüències d'apilar els imants és que els electrons fan una ziga-zaga i de fet això el que provoca és que el feix, que abans era un feix molt ampli d'11,25 graus, estigui concentrat dins d'aquest angle. Els electrons emeten des d'aquí, hi ha un angle màxim. Anem a veure una mica de números. Si agafem un electró i li posem un camp magnètic, hi ha la llei de Lorentz que diu que la força sobre aquest electró té aquesta expressió. Hem de suposar que l'electró està viatjant, és a dir, això és la velocitat de l'electró, està viatjant gairebé a la velocitat de la llum, en el nostre cas. Això és per fer una aproximació el més fàcil possible. A dins d'un Wigler, el camp és sinusoidal, és oscil·lant, perquè tens un imant així, un altre imant així, un imant així, un imant així, i això et dona un camp oscil·lant, en forma sinusoidal. Aquesta és l'equació del moviment de Newton. Per tant, relacionant aquestes dues equacions, podem veure que la força que actua sobre els electrons, que és la força de Lorentz, és la que la fa accelerar. Això és la massa de l'electró. Com que és un electró que es mou gairebé a la velocitat de la llum, no es pot posar la massa en repòs, sinó que s'ha de multiplicar pel factor gamma, que és el factor relativista, i això és l'acceleració. Si ara suposem que la velocitat és constant, tenim aquesta expressió. I això és una equació diferencial i la solució d'aquesta equació és un altre sinusoide. De tal manera que amb un camp vertical, precisament perquè hi ha aquest producte vectorial, el moviment dels electrons és horitzontal i és també una sinusoide. Això es pot expressar de diverses maneres. Aquí, en comptes de C per T, hem fet servir això, hem posat l'espai. I aquí ens apareix aquest conjunt de quantitats, la càrrega de l'electró, el camp magnètic del dispositiu d'inserció, el període del dispositiu d'inserció, aquest factor, la massa en repòs de l'electró, la velocitat de la llum i l'energia de la màquina. Si agrupem aquests paràmetres, aquests d'aquí, l'energia de l'electró, el 2pi, la massa de l'electró i la velocitat de la llum són constants, veurem, es defineix aquesta K, aquesta constant que caracteritza els insertion devices. Això és constant, és aquest número. Per tant, l'amplitud d'aquest moviment ve determinat pel camp màxim, el V0, aquest V0 d'aquí, i pel període de l'ondulador, el període d'aquesta ondulació. Això seria l'equació de moviment, això seria el moviment. Si ara ho derivem, trobem que l'angle màxim és aquest K sobre gamma. En el cas d'alba, aquests dos insertion devices, un té una K de 13, l'altre té una K de 6. Gamma és el factor relativista que correspon, en el nostre cas, a 3 electronvolts, que té aquest valor. Els angles d'emissió són molt petits. En el cas del Multiple Wigler és 4,4 miliradians i en el cas del superconducting 2 miliradians. Per tant, tota la potència que s'emet, tota la llum que s'emet està concentrada, aquí sí, en un angle molt petit. Normalment els Wiglers tenen un escàs d'aquest ordre, al voltant de 10. Per resumir, fins aquí. Si nosaltres tenim un imant, tenim un ventall de radiació molt ampli. La llum es perd. Amb un Wigler, apilant els imants un darrere l'altre, aconseguim
tenir un feix de llum més petit, 0,1 graus. I a més amb més potència, perquè estem acumulant imants. Per tant, aquesta és la primera estratègia dels Wigglers. Doncs això es va utilitzar. De fet, com que els electrons al passar per aquests imants emeten molta llum, ells també perden energia. I això té beneficis interns a nivell de la dinàmica del feix. I els primers Wigglers que es van utilitzar no es van fer servir per fer llum, sinó que es van fer servir per empaquetar i fer que els electrons tinguessin el que es diu el damping effect. És a dir, aconseguir empaquetar-los millor. El primer Wiggler que es va fer servir per la radiació de sincrotró es va construir i instal·lar el 1970 a SLAC. Ara nosaltres aquí tenim un parell de Wigglers que responen a la mateixa filosofia. Molt bé, fins aquí els Wigglers. Per tant, queda clar el que és un Wiggler, no? És una pila d'imants que el que fan és concentrar la llum de sincrotró. Ara, què passa quan aquesta K, quan aquest factor és molt petit? Hem vist que l'ondulació depenia d'aquest factor. Era K sobre gamma. Quan la K és petita, l'oscil·lació és molt petita. És tan petita que la llum emesa en cada oscil·lació se superposa a la del següent, i a la del següent, i a la del següent, de manera que apareix un fenomen que es diuen interferències. Això, per entendre-ho, imagineu que això és un electró i això és la trajectòria que segueix dins d'un dispositiu d'inserció. Aquí emet la llum, al cap d'una estona l'electró s'ha desplaçat aquí, la llum ha viatjat una mica més perquè la llum va a la velocitat de la llum i l'electró no tant, aquí emet un altre fotó, quan torna a estar aquí emet un altre fotó, quan torna a estar aquí emet un altre fotó, i el que es produeix és una nova ona, una nova radiació amb una longitud d'ona diferent. Quan val aquesta longitud d'ona? La longitud d'ona, si diem que els electrons es desplacen a aquesta velocitat i per tant el que triguen a recórrer un període és això, en el mateix temps la llum ha avançat una mica més i veiem que la longitud d'ona és la diferència entre aquestes dues quantitats. La longitud d'ona és la diferència entre aquestes dues quantitats. Si resolem una mica, fem una mica de matemàtiques, veurem que la longitud d'ona depèn del període i d'aquest valor. Aquest valor, C és la velocitat de la llum, B, Z, és la velocitat lineal dels electrons, i això, en relativitat general, es resumeix amb aquesta magnitud, la magnitud beta. Ara posem-li números. La velocitat al nostre sincrotró és aquesta. Per tant, Bz és molt petita. Per tant, aquesta quantitat és molt propera a 1. Una mica per sobre. Per tant, aquesta diferència és molt petita. Per tant, amb un període de mil·límetres podem obtenir una longitud d'ona de nanòmetres. I aquesta és la gràcia de tenir interferències, que podem obtenir llum, això és en nanòmetres, es pot obtenir llum a més altes energies i sobretot molt més concentrada. Anem a fer més matemàtiques. Això seria la velocitat de l'electró. La velocitat total és la suma de la velocitat en aquesta direcció i la velocitat en aquesta direcció. La velocitat en la direcció aquesta per l'equació de moviment és sinusoidal, seria això. La beta és aquest factor que hem dit abans. Bé, la velocitat total està relacionada amb l'energia dels electrons. La velocitat total és 1 menys 1 dividit entre gamma al quadrat. Això simplement desenvolupant les equacions. I això té a veure amb l'energia dels electrons. La velocitat hem dit que era aquesta expressió
Si aquesta B baixa X la dividim entre C, tenim la beta X, per tant aquesta C d'aquí se'n va, això seria la velocitat reduïda, transversal, i si fem el promig, la velocitat al quadrat, el promig de la velocitat al quadrat és K quadrat dividit per 2 gamma al quadrat. Si ara agafem això, aïllem BZ, beta Z, d'aquesta manera, i posem aquesta expressió aquí dins, veiem que la velocitat reduïda lineal té aquesta dependència amb la K de l'ondulador o del dispositiu d'inserció. Aquesta és l'expressió que hem tret abans de la llum, de la longitud d'ona que es produïa a causa de la interferència. Sabem que beta Z té aquesta expressió, per tant, si desenvolupem això, fem una aproximació, U partit BZ es pot expressar així, i això aproximant es pot expressar amb aquest factor. Si aquest factor el posem aquí dintre, tindrem aquesta expressió. La longitud d'ona dels onduladors depèn del període, de l'energia de la màquina, i aquí dins hi ha el període i el camp magnètic. He parlat d'onduladors, perquè quan hi ha interferències ja no són wigglers, són onduladors. La diferència entre un wiggler i un ondulador és que al wiggler no hi ha interferència i a l'ondulador sí que hi ha interferència. Això es pot posar en termes de longitud d'ona o també en termes d'energia. Aquestes interferències no només són a l'espectre, això seria l'emissió d'un ondulador. Com que hi ha interferències, tens un fonamental i uns harmònics. No és només interferència en l'espectre d'energies, sinó també interferència en l'espai. Els onduladors el que produeixen és un feix de llum molt concentrat, el que es diu el cono central, amb una obertura 10 vegades més petita que la dels wigglers, aproximadament. Què passa quan l'ondulador es fixa? És a dir, tenim un gap, tenim un camp magnètic, tenim l'energia que es fixa, el període es fixa, per tant, això dona un patró d'emissió d'interferències. Aquest gap és el que surt a la pantalla. A la pantalla que veiem tots, en aquest cas són aquests mil·límetres, són els gaps. En cas de que en comptes d'imants que es puguin moure tinguéssim bobines, com el cas del superconducting, doncs es controlen les fonts d'alimentació. Com canviem el camp? Si és un dispositiu elèctric, pot ser normal o superconductor, doncs canviant la corrent de les bobines. I d'aquesta manera, canviant el camp, es mouen els pics d'interferència, perquè hem vist que la lambda depèn de la K, i la K depèn de B0, que és el camp màxim. Canviant el camp màxim, es canvia la posició dels pics. Si és un ondulador amb imants permanents, l'única manera de canviar el camp és separant-los o ajuntant-los, movent el gap. Hi ha dos tipus de configuracions, imants permanents, híbrids. Aquí teniu l'exemple, és a dir, això seria el patró d'un ondulador. Si anem obrint el gap, els pics es van desplaçant i per tant tenim un rang d'energies per cada harmònic. Quan algú vol fer una espectroscòpia amb un ondulador, el que ha de fer és anar obrint el gap perquè l'energia que s'emet vagi canviant. No és com el wiggler era com un bending magnet, tot pla. A l'ondulador tens pics i si vols fer una espectroscopia has d'anar canviant el gap. Tecnologies, doncs n'hi ha moltes, superconductores, bobines conductores normals, imants permanents, això són algunes fotos d'alguns exemples. El primer ondulador que es va desenvolupar, primer va ser la teoria, va ser un rus, el 46, però els primers que ho van construir van ser els americans, el 52, i aquest
és el patró de llum que es va obtenir amb el primer ondulador. I aquí es veu l'efecte de les interferències. Això és un patró de llum. Veieu aquests anells, la llum és diferent perquè cada longitud d'ona la interferència és diferent. I avui en dia els onduladors es fan servir tot arreu. De fet, nosaltres a Alba, en aquests moments, tenim 7 línies de llum que fan servir dispositius d'inserció. Tenim 2 wigglers, el wiggler superconductor i el wiggler conductor normal, i 5 onduladors. Tenim onduladors plans, amb 8, 2, i onduladors Apples, que el que fan és que els electrons, en comptes de fer una ziga-zaga sinusoidal, fan un moviment helicoidal. I d'aquesta manera, la llum que es produeix està polaritzada en totes les direccions. Aleshores, tu pots regular en quina polarització vols treballar. Això són els 2 Apples que tenim a Circe i a Boreas, i aquest és l'Apple nou que s'ha instal·lat per l'Orea. I això seria el resum de totes les llums, totes les fonts de llum que tenim al sincrotró actualment. Això és el bending magnet, això seria el multiple wiggler, això seria el wiggler superconductor, tenim els 2 in vacuum, i aquí podeu veure això que us deia abans, o sigui, canviant el gap, aquestes són les energies a les quals es poden treballar, i aquests són els 3 Apples que tenim, el de Circe, el de Boreas i el de l'Orea. El de l'Orea arriba molt baix. Com a resum i final, tenim l'imant, que té llum blanca, aquest dibuix és del Jordi Marcos, per cert, llum blanca i un conus molt gran. Tenim els wigglers, que tenen un conus una mica més petit, però també llum blanca, i després tenim els onduladors, que tenen conus central molt, molt petit, i, com que hi ha interferència, llum, pics d'emissió en determinades energies. I bueno, gràcies per l'atenció, i si teniu preguntes, doncs, vosaltres mateixos. Jo tinc una. Com dir-ho? Tu has explicat que tenim bendings, que tenim wigglers, que tenim insertion devices, onduladors, vull dir. La pregunta és per què cada tipus? O sigui, quan decideixes tu que els hi dones un ondulador o un wiggler al teu usuari? Aquí ve l'apartat d'interacció amb els usuaris i amb els caps de la línia. Quan es construeix una línia nova, s'ha de definir quines són les seves necessitats. Bàsicament és quin rang de l'espectre jo vull treballar i quin flux jo necessito. I en funció d'aquestes necessitats es dissenya l'ID que s'adequa més als seus requeriments. Penseu que els IDs estan caracteritzats només per 2 coses, que són el B0 i el període, és a dir, la K. La K és la que ho defineix tot. Depenent d'aquest factor, d'aquesta K, tenim onduladors d'un tipus, d'altes energies, de més baixes energies, o, si no hi ha interferència, wigglers. Per exemple, algú que vulgui fer espectroscòpies però no vulgui canviar el gap i no li calgui grans fluxos, doncs amb un wiggler n'hi ha prou. O que vulgui treballar, fixeu-vos que els wigglers són bons a altíssimes energies. Els onduladors treballen millor a energies mitjanes i baixes. Per tant, depenent del rang, es fa un estudi. A vegades va bé tenir un wiggler, a vegades va bé tenir un ondulador. El cas de l'ondulador, a més, et dona aquesta brillantor, aquest fet que tots els fotons estan concentrats en un conus molt fi. Però això depèn de cada línia i de cada tipus d'experiment. Per tant, aquí hi ha la feina. Sí,
contado que ha habido una evolución, ¿no? Digamos, de dipolos, luego wiggler o onduladores. ¿Actualmente hay alguna otra, digamos, tecnología que esté emergiendo más allá de los onduladores? Los principios son los mismos. Entonces, ¿cómo se puede mejorar? Queremos, por ejemplo, campos más intensos. Para campos más intensos necesitas imanes más intensos. Ese es un campo de investigación, conseguir imanes que en el mismo espacio te den más campo. O bien imanes que trabajen a bajas temperaturas. Es el campo de los cryo-ondulators, que se llama. Con eso consigues aumentar un poco el rango hacia energías altas. En nuestro caso, por ejemplo, para Shaira se estuvo evaluando la posibilidad de ondulador convencional en vacío o ondulador de este tipo, cryo-ondulator. Pero la mejora no es muy apreciable para una máquina de 3 gigaelectronvoltios. Para una máquina de 2,5 sí que es apreciable, pero para una máquina de 3 no impacta mucho. Piensa que la K lo define, pero la longitud de onda depende del cuadrado de la energía de la máquina. Por lo tanto, manda más la energía de la máquina, digamos, que el periodo o el campo magnético de la K. Esta es una. Después hay mucha investigación en superconductings. Se están intentando hacer onduladores superconductores. El problema es que la diferencia entre un ondulador y un wiggler es que el ondulador hay interferencia. ¿Qué quiere decir eso? Que el periodo tiene que ser exacto, porque si el periodo no es exacto, la interferencia se destruye. ¿Y cómo consigues tú que un periodo se mantenga exacto en una barra de acero, por ejemplo, que la sumerges a 4 Kelvin? Es muy difícil y hay prototipos, pero no acaban de tener el error, o sea, esta perfección, este regularidad en la fase se mide con un parámetro que se llama error de fase. No hay onduladores superconductores con bajos errores de fase. Pero se está trabajando en eso, ¿eh? Pero, por ejemplo, en Anka también estuvimos mirando la posibilidad de tener aquí un superconducting ondulator, pero al tercer armónico ya la interferencia se destruye y el quinto y ya no. He vist que amb el superconductor tens una bona brillantor a 100 keV. Sí, bueno, sí, depèn del cas. Sí. Llavors, si ara diguessis, jo vull posar una estació que tingui molta energia amb un superconductor i que no em distorsioni el treball amb les altres, fins a quina energia es podria arribar? S'hauria de fer l'estudi, perquè en principi, aviam, el problema, nosaltres ara tenim un problema molt greu amb el superconducting wiggler, però no ve de les seves característiques magnètiques, ve del fet de que que el criostat no funciona prou bé, hi ha una transferència de calor i no funciona quan hi ha massa corrent a la màquina. Però en teoria, sobre el paper, s'hauria de mirar, perquè sí que és veritat que els wigglers interfereixen en la dinàmica del feix. Però s'hauria de fer l'estudi, en el cas concret. Així a priori no es pot dir. No sé si... No només el Wigler, l'Orea. L'Orea, sí. L'Orea també perquè té un camp molt alt i, de fet, l'Orea a baixes energies és un ondulador, però a altes energies és un wiggler. I introdueix uns problemes en la dinàmica bastant greus. ¿Alguna otra pregunta? Free electron lasers. Pero eso ya es otro... Ese perro ya no es mío. Sí, utilizan los insertion devices, pero es otro concepto. El free electron laser es otro concepto. Es aprovechar en el hecho de que tú tienes una tira inmensa de onduladores, kilómetros de ondulador. Entonces los electrones que van circulando por ahí, la propia luz los va empaquetando. La propia luz que emiten detrás los va empaquetando. Eso se llama el efecto Sase. Y entonces al empaquetarlos,
la luz que emiten es mucho más brillante. Pero eso es otra aproximación, es otro concepto. Pero eso son las fuentes de cuarta generación. Normalmente estas fuentes además no utilizan anillos circulares, son aceleradores lineales. Cuando los electrones salen a una determinada velocidad del LINAC y de allí pasan por una tira de onduladores muy larga. Lo que se busca en estos experimentos es sobre todo que el pulso de luz... aquí no hemos hablado del patrón temporal, porque los experimentos que se hacen aquí en principio no influyen mucho. Pero en los free electron lasers lo que se busca es que los picos sean muy, muy cortos en el tiempo, para poder hacer experimentos pues, de excitación como si fuera la luz estroboscópica, ¿no? Tú tienes una reacción química y quieres ver en franjas lo que está pasando ahí dentro. Pues entonces, si tienes una luz muy brillante con un patrón temporal determinado, tú puedes ir haciendo fotos de cómo evoluciona esa reacción. Pero eso aquí todavía no. No, una de las características que tiene también los free electron lasers, bueno, características es una forma de decirlo, aquí podemos instalar, de hecho últimamente hemos hecho un review, podríamos instalar hasta 25 estaciones experimentales alrededor del storage ring, porque es circular y podemos emitir en cada uno de las diferentes curvaturas o en cada una de las secciones rectas. En un free electron laser es un acelerador lineal, tienes un haz y tienes esos centenares de metros o kilómetros de onduladores que producen la luz, y ahí tienes solo un haz en una sola dirección. Entonces normalmente hay un solo usuario para cada run, cada vez hay un solo usuario que hace el experimento. El número de usuarios que puede servir es limitado. Hay hasta 2 o 3 si utilizas técnicas de hacer un splitting de haz. Eso es una de los drawbacks. Con esto lo que quería decir es que tienen dos utilizaciones, son complementarios. Cuando vas al free electron lasers lo que quieres hacer es conseguir pulsos muy intensos y muy cortos que te permitan hacer estudios dinámicos, mientras que en un sincrotrón no son tanto los estudios dinámicos como los estudios que requieren mucho flujo. En realidad, aunque son pulsos muy cortos, son pulsos muy intensos, son muy cortos, por lo tanto la cantidad de fotones que realmente estás utilizando es menor que un acelerador circular. Y de hecho se ha investigado si aquí en la comunidad científica de española o de los alrededores había demanda para esto y no hay uso. No hay. Otro comentario, hablando de Fourth Generation Light Sources, esto es un camino. El otro camino que se está haciendo ahora, que es lo que está pasando en el SRF, seguramente algunos de vosotros lo sabéis, es cambiar toda la óptica de la máquina para conseguir reducir aún más el tamaño de haz de electrones. No tanto reducirlo en faro absoluto, pero reducirlo tanto en horizontal como en vertical. Y eso tiene una consecuencia derivada sobre los insertion devices. Si conseguimos reducir el haz suficientemente pequeño, significa que el espacio que requieren los electrones para circular también puede reducirse. Podemos reducir la cámara de vacío, y si reducimos la cámara de vacíos, aumentas el campo, puede reducir el gap en el que se cierran los insertion devices, con lo cual en realidad el campo al que podemos llegar a aplicar a los electrones también es mayor, con lo cual también podemos llegar con la misma energía de un acelerador, puedes llegar a energías de fotones mucho más altas. Entonces esta es otro de los caminos que muchos aceleradores están ahora tirando, casi todos están buscando el camino por ahí. Vale. ¿Alguna otra pregunta? ¿Dejo de hablar? Se podrían usar, en ese caso, si cambiáramos la óptica, por ejemplo, en ALBA, ¿no? En un futuro, vamos a imaginar. Cuando cambiemos la óptica. Exactamente. ¿Estos mismos onduladores se podrían utilizar o habría que poner otros nuevos? Y Googles. Se pueden utilizar. Se podrían utilizar, ¿verdad? O sea, se pueden reutilizar perfectamente, ¿verdad? El ondulador a usar depende del experimento que quieras hacer. Esa es la filosofía básica. Sí, en el SRF van a utilizar los mismos, fundamentalmente para de cambiar un par, o van a utilizar los mismos onduladores que haya.
Una pregunta por curiosidad. ¿Los imanes de los insertion devices entre ellos se atraen? Oh, clar. Y la fuerza que tiene que soportar, entiendo que si juntas mucho el gap, ahí la fuerza que se Mira, crea es muy el grande. més bèstia és el superconducting Wiggler, és el multiple Wiggler. Mira la mecànica que hi ha per aguantar aquests camps magnètics. Els imants estan aquí. Sí. Arriben a 2 tones, 3 tones de força. Gràcies. ¿Alguna otra pregunta? Clar, i ara torno a la pregunta que es feia abans de dels superconducting ondulators. Imagineu-vos aquestes forces com poden distorsionar els girders si a més els posem en un bany d'heli líquid. O sigui, és... Però bueno, s'està avançant, però és molt difícil. Bien. Pues si no hay ninguna pregunta más, muchas gracias a todos por venir y gracias a Pep. I n'he vist algun que feia això,